Catalunya al dia. Les obres per millorar el tram de la línia 2 de metro entre Artigas, Sant Adrià i Badalona-Pompeu Fabra genera malestar entre els usuaris que en els darrers 2 anys han patit restriccions en el servei durant el mes d'agost. Avui han començat unes obres que mantindran tancat un tram de la línia durant 3 setmanes. Badalona, Marc Ostrell, bon dia. Hola, bon dia. El Consell de Mobilitat de Badalona considera que TMB margina la ciutat en termes de mobilitat cada estiu. Sí, aquest ens destaca que el tall complica la mobilitat interna i externa de la ciutat durant les 3 setmanes que duren els treballs. Una situació que s'ha agreujat després que la nova xarxa d'autobusos del Barcelonès Nord, estrenada aquest any, hagi eliminat algunes connexions en el tram que cobreix la línia 2 del metro. Roger Malció és el vicepresident segon del Consell de Mobilitat de Badalona. Demanem d'una banda compensacions, ja sigui a nivell de ciutat i també a nivell de l'usuari, que es troben cada any en uns talls recurrents en època de màxima afluència a les platges, i a més també demanem serveis parcials entre les estacions de Pompeu Fabra i Gorg, permetent als usuaris que puguin venir directes fins al centre de Badalona sense necessitat d'agafar un autobús llançador alternatiu. Per la seva banda, Transports Metropolitans de Barcelona ha assegurat que la rehabilitació de la infraestructura és necessària perquè les filtracions d'aigua pels punts on passa aquest tram de la línia 2 degraden les vies. Fins al 26 d'agost, un servei especial d'autobusos en parada a les estacions afectades pel tall cobrirà el servei. I el